Els 360 metres quadrats del nou espai de cotreball de la Clota ja estan plens de vida i activitat i han començat a treballar 20 emprenedors que formen part d'11 projectes de diferents àmbits. Una de les principals característiques de l'espai és que els usuaris no paguen per fer-lo servir. La diferència és que els usuaris, els cotreballadors que estaran en aquest espai, en comptes de pagar un lloguer, que és el clàssic, el model estàndard, nosaltres no cobrarem aquest lloguer i es cobraria en espècie amb serveis prestats a la comunitat. Han de destinar 8 hores mensuals a projectes d'interès social. La nostra proposta de retorn és anar a fer xerrades a les llars d'infants i a les famílies per apropar una mica el com treballar amb els nens, com és la comunicació amb els nens, també als instituts a nivell de feminisme, a nivell d'empoderament de la dona. A banda de l'espai d'oficina hi ha també sales per fer-hi tallers i una cuina equipada. Això permet donar cabuda a professionals de perfil divers. Pone en contacto con gente que está, digamos, en la misma situación y bueno, un poco te pone en el ruedo de esto, ¿no? Los contactos y un poco ayudarse entre cada uno de los proyectos, que estando solo, digamos, sería mucho más cuesta arriba. La inversió per posar en marxa l'espai ha estat de 350.000 euros i es destinaran 100.000 euros anuals a la dinamització de l'equipament. L'objectiu és impulsar l'activitat econòmica d'una zona al barri de la Clota, que és principalment residencial.